benvingudes a la Neural. Avui estem amb la Berta Santamaria, que és psicòloga especialitzada en trastorns de conducta alimentària, i amb mi, que sóc la Marta Casòliva, nutricionista i infermera aquí a la Neural. Avui estem aquí per parlar-vos de trastorns de conducta alimentària. Et volia preguntar, Berta, tu que estàs especialitzada en el que li diem TCAs, trastorns de conducta alimentària, en la societat actual i en tot el que veus a consulta, què és el que et fa saltar més alarmes o que veus més freqüentment i que t'agradaria començar? Bon dia. Crec que cal recalcar que a la nostra societat hi ha conductes o comportaments que estan com molt acceptats i que no ajuden a l'hora de desenvolupar un trastorn de conducta alimentària. Evidentment que no cal generalitzar perquè no tothom qui fa aquestes conductes o comportaments patiran o acabaran patint un trastorn de conducta alimentària, però sí que crec que cal posar-hi atenció per estar pendents de en quin tipus de societat vivim i què ens està portant a fer. Llavors, una de les coses que més es veu o que més em crida l'atenció és el fet que estar prim o tenir un cos ideal normatiu com tothom es pot imaginar és sinònim d'estar sa o de tenir èxit a la vida, o èxit en general. I pel contrari, com podríem parlar de gordofòbia o això, tenir sobrepès o no tenir un cos normatiu és sinònim de no estar sa o de no tenir èxit al nostre dia a dia. Llavors crec que aquests comportaments o sigui, això com li volia dir, que crec que no s'hauria d'acceptar d'aquesta manera i que no s'hauria de normalitzar de la manera en què s'ha normalitzat, perquè crec que tant tu com jo, com qualsevol persona d'aquest món, ens regim com per aquests valors i aquestes normes, perquè s'han acceptat. Per altra banda, també crec que el fet de restringir certs aliments, que també s'ha com normalitzat molt, el fet de, ostres, avui he menjat alguna que no hauria d'haver menjat per sopar, per exemple, per tant, demà potser que no mengi tant perquè no fos cas que, o bé, ostres, és que m'he menjat un croissant de xocolata per berenar i em puc sentir malament i aquesta culpa està acceptada a la nostra societat. O el fet de saltar-se una dieta. Ostres, és que estic a dieta. I una persona que està a dieta està superben valorada, com té la capacitat de controlar tot. I, per exemple, em salto la dieta i la culpa aquesta també està acceptada. Llavors, això que parlàvem de restringir, per exemple, també crec que cal prestar atenció en el fet que ara, en aquests moments, s'està acceptant molt el fet de restringir, per exemple, no sé si te trobes tu, Marta, el gluten o el fructosa o certs aliments que s'accepta i que potser el fet aquest de restringir ens portaria a poder desenvolupar un trastorn de conducta alimentària. De fet, estic molt d'acord tant amb el que dius, tot el tema aquest d'estar prim és sinònim de salut, quan això no és així, o estar per un pes que ja no és ni sobrepès a vegades, sinó això un cos que potser no és tan normatiu, doncs que és sinònim de no estar-ho, no? I nosaltres almenys en el meu cas, com a nutricionista, hem de ser molt conscients de que ens han educat i que hem crescut amb aquest valor que el tenim com molt arrelat al subconscient i que no hauríem de funcionar així i realment posem en risc, a vegades en persones que poden venir a la consulta demanant-nos una dieta i que a darrere hi hagi un trastorn. No tothom que vol fer dieta té trastorn, no estic dient això, però sí que pot ser que a darrere hi sigui i hem de ser molt conscients de saber valorar això. I quan parles de restriccions ho veiem moltíssim, persones que venen amb restriccions a la fructosa, al gluten o a un munt d'aliments que estan com somatitzant, que em refereixo que estan dient que potser els hi fa mal la panxa per alguna cosa i que darrere també hi pot haver un trastorn. I com a nutricionistes som molt, molt responsables i hem de ser-ho, de fer un bon cribatge, entendre què està passant i veure si estem fent una restricció que seria totalment innecessària i que és contraproduent i que pot ajudar o pot ser un factor de risc perquè una persona pugui desenvolupar un trastorn de conducta alimentària en aquest sentit. També hi ha tot el tema del pes o de l'IMC, que no sé si... Sí, parlant d'això, què n'opines o quina és la teva visió sobre el pes o l'índex de massa corporal que també està com molt arrelat a nosaltres de, ostres, tinc un IMC superior a tal, per tant, tinc sobrepès. Sí, al final això, i no sé si vosaltres en aquest cas en trastorns ho veieu a la consulta, però l'IMC o el pes al final és un número, és un valor objectiu que sí que és veritat que en alguns moments et pot ajudar a tenir un valor de referència o a fer una comparativa en algun moment molt específic, però no pot ser que nosaltres fem tota la nostra intervenció en base a un número, o sigui un pes o sigui l'IMC,
per mi, un pes o un IMC no parla de ningú, no parla de cap persona, i hem de, com a professionals, intentar fugir una miqueta d'aquests valors, no? Perquè jo penso que realment la societat gira molt, no?, entorn a aquest valor, i no sé si és el que us trobeu, no? Jo penso que això també acaba sent aquest pesocentrisme, no?, que fem, tots com a societat, acaba també provocant que sigui un factor de risc, no?, per provocar un trastorn de conducta alimentària. No sé si això ho veieu així i també què és per tu, no? O sigui, en aquest sentit, si algú realment té un factor de risc o acaba desenvolupant el que diem un TCA, trastorn de conducta alimentària, què és per tu? Vale. Bueno, vaig dir que sota la meva perspectiva o com jo ho entenc, perquè evidentment que tothom ho puc entendre i parlant així, per mi un trastorn de conducta alimentària és una mala relació amb l'alimentació. Però, per exemple, el que dèiem, parlant de societat, els TCA s'entenen com l'anorèxia, que és el que està més visibilitzat, o la bulímia, però els trastorns de conducta alimentària són molt més que això. O sigui, no és necessari que sempre hi hagin restriccions o compensacions, vull dir, no és totalment necessari que sigui això, sinó que també, per exemple, hi pot haver una mala relació amb l'alimentació, com pot ser per afartaments o per qualsevol altre tipus de coses. O sigui, no cal restringir sempre com perquè hi hagi un trastorn de conducta alimentària. És, per mi, o sigui, el que defineix un trastorn és una mala relació amb l'alimentació. I has parlat de compensacions. Què et refereixes? Per exemple, tornant al tema d'abans del principi, com quan una persona menja alguna cosa que per ell no està acceptada, o sigui, que per ella mateixa no està acceptada i ningú li diu que ha de fer, que ha de ser, doncs, ostres, és que he menjat massa, vaig a compensar-ho amb que fer esport. Perquè, a part de tot, fer esport també és salut. Llavors, per què cal compensar? O sigui, tu què n'opines d'això de compensar? Clar, perquè al final tots aquests missatges, no?, de fer salut, que també hauríem de vigilar, no?, perquè estem donant molt, idealitzant molt una persona que potser cada dia ha estat 2 o 3 hores fent esport, que pot ser que tingui una finalitat i que sigui molt saludable, però no sempre, no?, hi ha un patró saludable darrere. I penso que, com a professionals hem de vigilar molt amb aquests missatges, ser capaços de veure, no?, quan una persona està compensant o que és una situació de normalitat, però el que jo crec que és molt difícil, i no sé si amb això ens pots ajudar, és veure quan és un normal o quan estem veient un comportament o una conducta de risc que realment està fent una compensació, no? O sigui, un familiar o un amic d'una persona que està fent una conducta de, després de menjar, fer molt esport, de veure on està la línia, no?, entre la normalitat i el factor de risc. Aquest és un fet que crec que s'ha d'individualitzar, però cal estar atents a totes aquestes conductes que hem anat explicant fins ara. Evidentment que no cal estar sempre a sobre de la persona, però que hem de tenir presents aquestes conductes perquè poden ser un indicador si, per exemple, estan totes a la vegada, com, per exemple, també pot ser el fet de, jo què sé, tallar trossets al menjar a trossets molt petits. El que dèiem, una mala relació amb l'alimentació, no ens estem alimentant de manera normal, que és normal, però el fet de fer molt exercici i, sobretot, tenir una mala relació amb la imatge corporal. O sigui, crec que, a part de tots aquests comportaments, el fet que una persona tingui una imatge corporal distorsionada és un fet que cal prestar-hi molta atenció, com amb familiars i amics. Crec que aquest fet és com bastant indicatiu si a part s'acompanya de totes les altres coses. I hem anat nombrant. Com detectes, per exemple, no? O algun exemple de quan una persona creus que té una imatge corporal distorsionat, però una persona que no és psicòleg, no? Que no és psicòloga i que no és experta en això. Clar, per detectar una imatge corporal distorsionada s'ha de veure com... O sigui, la imatge corporal, que havia la fi, és subjectiu, és com tu et veus a tu mateix amb la teva subjectivitat. Llavors, crec que és una cosa bastant difícil de valorar, ja que cadascú té la seva percepció d'un mateix, però clar, és com molt individualitzat, però una persona que té una imatge corporal distorsionada segurament vestirà, per exemple, o molt ample, o com que no voldrà mostrar el seu cos perquè no està segur amb ell, i, per exemple, aquest pot ser un indicatiu, el fet de vestir amb roba molt ampla i no mostrar el teu cos, o crec que això és... Sí, com a familiars i amics ens detectem
conductes com que poguessin ser de risc, no? Una persona que això que et talla el menjar molt petitó, que quan menja sempre va al lavabo després, que necessita com compensar el que ha menjat si fa un excés amb molt esport, o que creiem que no és realista, no? Amb la imatge que té pròpia, pot ser necessari a vegades, no? Consultar amb un expert, amb una psicòloga, en aquest cas, què és el que feu en el cas que us arribi una persona o no, amb la seva família amb aquest tipus de trastorns? Mira, jo crec que, sí, o sigui, el que dèiem en aquest sentit, com a familiars o com a amics, primer de tot, si estem preocupats per una persona, no tenim per què amagar-ho, el fet de dir, ostres, estic preocupat perquè crec que et pot passar això, i no dubtar mai de parlar amb algun expert o amb algun especialista o amb qualsevol psicòleg o nutricionista, de, ostres, estic tenint aquestes alarmes, pot ser o no pot ser, ja que o sigui, és fonamental com detectar-ho molt precoçment perquè el tractament és molt millor, evidentment, i que a vegades potser no estem dins d'un trastorn de conducta alimentària, sinó que està com iniciant-se, i si podem detectar-ho com a familiars o com a amics, doncs està molt bé que ho puguem comentar o consultar amb qualsevol expert sobre el tema. I, per altra banda, pel que fa com ho tractem nosaltres, doncs és el que he dit abans, que és un tractament molt individualitzat, però sobretot doncs, fem èmfasi en la imatge corporal, en sobretot tractar què és la imatge corporal. A vegades també es pot entendre els trastorns de conducta alimentària com un símptoma d'alguna altra cosa, o sigui, què hi ha darrere amagat d'un trastorn. No sempre, evidentment, però també es pot anar a tractar el que hi ha a darrere. I, evidentment, des del meu punt de vista, crec que és primordial i superimportant que hi hagi un treball interdisciplinar, no sé des del teu punt de vista, però jo crec que el psiquiatre i nutricionista, de fet, aquí a la Neural ho gestionem així, si per tu és tan important com per nosaltres que hi hagi un treball interdisciplinar entre psiquiatre, nutricionista i psicòleg. Jo crec que és bàsic, no? Abans que parlàvem de, com a nutricionista, que hem de fer aquest cribatge, no és el mateix quan et trobes en una consulta com aïllat, diguéssim, no? O que sense aquest tipus de professionals com tu, o com pogués ser una psiquiatra, perquè al final una persona que té un trastorn de conducta alimentària necessita un treball interdisciplinar. Jo penso que com a nutricionistes nosaltres som una eina més, som un recurs més, que és en el treball que vosaltres esteu fent, doncs pot ser que necessiti la família ajuda per gestionar l'alimentació, que realment, segons en quins casos, hi ha una necessitat de fer una com rehabilitació nutricional o un reaprenentatge, no?, a que mengin una mica millor. Llavors nosaltres, al final, des de nutrició, som aquesta eina que acompanyem a la persona i a les seves famílies a poder gestionar tot això, sempre també totalment individualitzat, però per mi el més important és que anem de la mà de vosaltres, no?, perquè sou vosaltres qui ens heu d'anar també guiant en quin moment està aquesta persona, que hi coneixeu perfectament quan és capaç, no?, de poder aplicar segons quins canvis i així nosaltres poder treballar-ho i que tingui molt sentit i que realment estiguem ajudant-los, no? I a poc doncs, també tornar a adquirir certs hàbits d'alimentació doncs, que els sigui més fàcil, no?, fer aquesta rehabilitació nutricional. És a dir, que tornin a tenir una bona relació amb l'alimentació. Exacte, sí. I això és fonamental i al final un treball aïllat és bastant més difícil poder-ho aconseguir o fins i tot poder-ho detectar. Sí, de fet, estic totalment d'acord. I crec que també cal posar èmfasi en que les famílies també fan una feina bastant important, ja que són ells qui estan al dia a dia amb aquestes persones i que també juguen un paper molt important en ells. De fet, l'entorn, per mi, en aquests casos, és fonamental, perquè quan si estàs sol és bastant més complicat poder avançar i fer els passos, evidentment, que sempre han d'anar fent-se a poc i acompanyat de nosaltres, dels professionals, però has de tenir l'entorn, la família, els amics, la parella al costat, no? Si no és bastant difícil. Llavors, no sé si, lligat amb això, hi ha alguna recomanació que ens volguessis fer, Berta, si ara algunes famílies o persones, amics, que volguessin tenir algun recurs per entendre més si tenen algú a prop que pugui estar patint o que estigui patint un TCA? Mira, sí, de fet, aquest llibre que he portat es titula L'anorexia explicada per a padres. Evidentment que parla només d'anorexia, però crec que, és d'un noi que es diu Alejandro Vera Casas, que és psicòleg i també és nutricionista, que crec que ho explica de manera molt entenedora per qualsevol persona que no estigui molt integrat en el tema.
Llavors, crec que aquest llibre està bastant bé per a totes les famílies, és fàcil de llegir i dona informació bastant important de com ens podem trobar com a familiars davant d'una persona que pot patir un trastorn de conducta alimentària, que en aquest cas és una anorèxia. Vale. Pel que sembla, sí, no? Molt interessant per les famílies, dius que és tan entenedor, i també per professionals que estiguin poder entrant, no? en aquest món, o que potser no hi estiguin especialitzats i vulguin entendre una mica millor, crec que també podria ser una recomanació vàlida. Sí, totalment. Perfecte. Doncs moltes gràcies, Berta, i moltes gràcies a vosaltres per haver-nos acompanyat, i ens veiem al pròxim capítol. Doncs sí.